Hola, des de l'Èxit volem oferir-vos propostes per fer de la lectura una experiència divertida i apassionant pels vostres fills i filles. Això no és una tasca fàcil, és un repte que us heu de plantejar amb paciència i sensibilitat. Com a pares i mares heu de promoure que els infants passin bones estones envoltats de llibres i de la mateixa manera que ho fan amb les pel·lícules, s'han d'emocionar amb les històries. Per aconseguir-ho, us proposem accions senzilles i quotidianes. Per exemple, en el nostre dia a dia ens trobem amb tasques que requereixen llegir, escriure, imaginar, com per exemple llegir una recepta de cuina o les instruccions d'un joc de taula, buscar informacions que necessitem, fer la llista de la compra... Podeu fer que els infants us ajudin en aquestes tasques per fer que visquin la lectura d'una manera més natural i divertida. Amb aquesta proposta aconseguirem que, a través de la lectura, els nens i nenes se sentin part de la família i que adquireixin responsabilitats a casa. A més, quan us trobeu un llibre a les mans, els podeu demanar diferents preguntes que faran activar la seva imaginació, com per exemple descobrir l'argument del llibre a partir de la coberta, com són els protagonistes que hi apareixen, quina informació podem trobar a la contracoberta. Endinseu-vos en el món de la lectura i descobriu més propostes a l'apartat de recursos de la web lexit.cat.